La presidenta de la Fundació MAP, Casilda Gómez, rebia d'aquesta manera aquest dimecres la medalla al treball Francesc Macià, un reconeixement a les persones que promou el govern de la Generalitat de Catalunya. Casilda Gómez es referia a aquest com a un reconeixement a tota una trajectòria laboral per la integració de les persones amb capacitats diferents. Però també molt important que s'hagi reconegut des del treball, no? Llavors, això, aquesta és la vessant molt important. La tasca social que hem fet, però la dignitat del treball amb la qual s'hem dedicat tots plegats perquè les persones visquin a la comarca del Ripollès. Encara que porti el meu nom, jo entenc que és una medalla, un reconeixement col·lectiu. Casilda Gómez veu aquesta medalla com a una bona oportunitat per apropar la tasca que es du a terme des de la Fundació MAP. I que allò pugui servir també perquè la joventut d'avui dia, tots en general, doncs, es mirallin una mica la manera de fer que hem tingut, que no han tingut massa recursos, que no han tingut, que sempre les nostres associacions han estat una miqueta en crisi, però tot i amb això hem lluitat i ens hem sortit. L'acte es va celebrar aquest dimecres al Palau de la Generalitat. Les medalles i plaques al treball Francesc Macià es van crear l'any 1938. El govern català ha reconegut a un total de 15 persones i 4 empreses.